Hola a tots! Hola! Som un dia més, allò del podcast, i avui fem un altre programa diferent, perquè no ens volem avorrir, i avui hem agafat i ens hem pensat tots un parell o tres o quatre de pel·lícules o sèries que són relativament recents. Correcte? I que a més es poden trobar a plataformes en aquest moment. Exactament. Una mica aquest programa respon al típic tuit de què puc mirar avui a no sé què? Bueno, doncs et cascarem aquest podcast i l'escoltaràs i tindràs, tindràs 15 recomanacions boníssimes i després tindràs algunes meves. Som els de sempre. Isa, hola. Hola. En Marc. Hola. La Marta. Hola. En Jaume. Benvinguts. I la que us parla, la Bri. Comencem? Endavant. Comencem. Qui vol començar? Qui vol dir la primera pel·lícula? Jo crec que tinc una sèrie. No, ja està, començo jo. Comença tu. Hola, què tal? Hola, què tal? Jo porto dues sèries i dues pel·lis. Molt bé. Començaré per una de les sèries que porto. Quan diem recents volem dir recents, és a dir, que van posar un màxim de 5 anys d'antiguitat, sí, no? Més o menys, per tenir un d'allò. La primera sèrie de la que us vull parlar és Inside Man, del 2022. És una sèrie anglesa, dirigida per la Steven Moffat, que és el creador i guionista, i en Moffat és el que havia creat Sherlock. L'última sèrie de Sherlock amb el Cucumber i en Martin Freeman, entre molts altres. Que va ser showrunner del Doctor Who. I ha fet els millors episodis del Doctor Who. Ui. No. Perdó, és que... Sí, però vull dir que jo m'he apuntat de cadascú alguna coseta. No? Que no estem fent un dossier, no? Exacte, no us diré tot el que ha fet aquella persona. Inside Man està protagonitzada per intèrprets dels que cal molt poca presentació. En David Tennant, qui no coneix el desè i 14è Doctor Who, o el deliciós Crowley, a l'adaptació televisiva de Good Omens. L'Stanley Tucci, aquest senyor ha fet moltes coses. Jo només destacaria, perquè a mi m'agrada especialment, la pel·li Spotlight del 2015. Sí. Que em sembla molt bona. Sí. La Dolly Wells, que va sortir aquella sèrie de Dràcula del 2020, relativament recent. La sí. I la Lydia West, que també surt en aquesta sèrie de Dràcula, i a It's a Sin, del 2021, i a la fabulosa Years and Years. De què va Inside Man? Doncs és una sèrie d'intriga en què s'entrecreuen les històries d'un vicari anglès, que és en David Tennant, un pres condemnat a mort als Estats Units, que és en Tucci, i una dona atrapada en un soterrani. No us diré res més. Per què l'heu de veure? L'heu de veure perquè és curta, són una temporada, 4 episodis, hasta aquí. Els actors, tots, que són poquets, estan esplèndids, fins i tot els secundaris. Et posa dels nervis, perquè no és la típica història en què... O sigui, és la típica història que es queden a la tele i aconsellant als actors que no facin allò que estan a punt de fer. Perquè saps que estan cagant. En definitiva, que et manté en tensió, però d'aquella de la bona, per acabar bé el dia. I ja està. I la podeu veure a Netflix. Molt bé. Jo no soc molt de recomanacions, potser perquè soc una mica bàsica i no em sembla que el que jo vegi... Vale? Sí que quan veig alguna cosa que m'agrada molt us dono la torre per Twitter. Heu de veure Gent de Virgin. Val? Però si m'hi feu pensar no ho sé. Així que per poder pensar alguna cosa vaig dir, ostres, doncs anem a imaginar que hem agafat els 14 dies de prova d'MGM+, que està a Prime. Molt bé. Molt guai. I no sé què veure. Hi ha moltíssimes coses viejunes guapíssimes, però he pensat sèries relativament recents. No he mirat l'any, així que si m'he passat dels 5 anys, doncs ho sento. No passa res. Llavors... Que em renyaves fa un moment, Sí. La primera que us porto és de Stan, Apocalipsi, la segona sèrie que han fet basada en el llibre de Stan, de Stephen King, com no, havia de portar alguna cosa a Stephen King. Jo em vaig fer d'MGM per veure de Stan, perquè només estava aquí i he llegit el llibre diverses vegades, he vist la sèrie antiga i aquí tenim el James Marsden, que sempre agrada veure'l, a més, us ho dic, canta molt bé. La Whoopi Goldberg, l'Alexander, sí, la Whoopi Goldberg fa de la iaia, de la mama. No, si m'he sorprès perquè està viva. M'he sorprès això, ja està. L'Alexander Skarsgård fent de Randall Flagg,
que a més fa molt bé el que tinguis ganes de... Hosti, que dius, aquest tio m'atreu i no sé per què. I també en surt l'Amber Heard. Ah, sí? Sí. Molt bé. El llibre està molt bé, la història és molt guapa, hi ha hagut una pandèmia, no hi ha zombis, ha mort la majoria de la gent directament, vale? S'inflen, després d'una grip i moren. I llavors com la gent es va unint en dos grups, els bons i els dolents, com si diguessin... Un Barça-Madrid. Exacte. Va, ara ho he entès. I la veritat que l'adaptació està força ben feta, per ser un llibre molt feixuc, no s'han deixat massa coses al tinter, vaig disfrutar força. Molt bé, doncs la meva primera sèrie que recomano es diu Wall-E. És una sèrie d'una temporada i 3 capítols que va sobre el regnat i la caiguda de Noel Gordon, que era una estrella de les telenovel·les d'Anglaterra, que és d'aquestes novel·les que feien de dilluns a dijous, EastEnders o Coronation Street. Ella feia de Meg Mortimer a una sèrie, és una història real, a una telenovel·la que es deia Crossroads, que anava de coses que passaven a un hostal. La sèrie va durar de 1964 a 1988 i van fer 4.500 episodis. Hòstia. Ella sortia en 1170, que és la persona que més va sortir a la sèrie, i us dic que era conegudíssima als Estats Units. Explica la seva història, des que està a la sèrie, coses que passen i tal, i perquè us feu una idea d'aquests 4.500 episodis d'aquesta sèrie, Coronation Street, que és la sèrie més longeva que es coneix, va començar el 1960, encara dura, porten 10.782 episodis, i Gent del barri, que va començar el 85 del segle passat, porta 6.859 episodis. La sèrie és agradolça, però la recomano vivament. La protagonista és Helena Bonham Carter, que està estupendíssima, i el guionista és David T. Russell, que també va ser escriptor i showrunner des de 2005 del Doctor Who. La podeu trobar a Filming, és força entretinguda, són 3 episodis i l'hauríeu de veure, està molt bé. Jo porto una sèrie que ara podem veure a HBO, que fins ara porta 2 temporades, que és Tokyo Vice. Oh! Està basat en un llibre homònim d'un tal Jake Adelstein i aquí seguim a Jake, un jove periodista nord-americà que treballa en un diari molt important de Tòquio sota la supervisió d'un veterà detectiu investigant el món de la Yakuza. La veritat és que, tot i que va a foc lent i va fent, la veritat és que és molt, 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 molt bona i molt recomanable. La segona temporada és millor que la primera? Jo és que només he vist la primera, La segona és millor que la primera, perquè per coses que passen a la primera, aquí encara n'hi ha més merder i la Yakuza està forta. És que la primera, només veure com un periodista occidental entra a una redacció... O sigui, només aquesta part, periodista occidental entrant a redacció oriental, em sembla increïble. A mi m'agrada molt. No he vist encara la segona. A més, l'actor és aquest que fa Baby Driver. I és un nano que és molt alt. I clar, al costat de tots els japonesos, és una passada. És una passada. Jo us parlaré d'una sèrie que m'ha agradat bastant i és la 5a temporada de Fargo, d'acord? Us parlo de la 5a. Si no coneixeu gaire Fargo, és una sèrie que cada temporada és independent. No cal que hagueu vist cap de les anteriors, ni tampoc la pel·lícula en la que està basada del 96. De fet, aquesta 5a temporada no té cap vincle amb les altres. Hi havia a les anteriors algun personatge, a vegades que feia algun cameillo i tal, sense tampoc tenir massa importància. En aquesta no n'hi ha cap. Es va estrenar a finals del 2023 i s'ha acabat d'emetre ara el 2024. Té 10 episodis i està protagonitzada per la Juno Temple, que és el personatge principal. Hi ha en John Hamm fent de superdolent, de xèrif de Dakota del Nord, supermasclista, fanàtic de la Bíblia, trampista, tot és un compendi d'un senyor cowboy. I també surt el nano de Stranger Things, Joe Keery, aquell nano que feia a la primera temporada fa molta ràbia, no sé si diu Steve, el personatge, no me'n recordo el nom. És aquell personatge que al principi és molt hostiable, és molt xuleta i després es redimeix, es fa mital de la gorra i després fan un tant de més tan guapo. Doncs aquell fa de fill d'en... És que clar, quan has dit és molt hostiable, m'han vingut totes les cares. Aquest a la primera temporada fa molta ràbia al principi i després te l'estimes una miqueta més, no? Fa del fill, aquí ho fa molt bé, aquest actor en aquesta sèrie, perquè segueix sent molt hostiable. Fa del fill d'aquest xèrif i clar, ell és el típic que vol complaure el seu pare, però clar, és tan irresponsable i justeja tant que qualsevol decisió que pren la va complicant més. És una sèrie molt guai. No sé com explicar-vos gaire sense fer gaires spoilers del que passa al primer episodi,
però bàsicament la protagonista, que és la típica mestressa de casa d'un poblet de Minnesota, aparentment amb una vida tranquil·la i tal, per un incident és arrestada i al moment en què ella és fitxada descobrim que té una altra identitat, que està vivint amb una identitat secreta i en aquest moment en què ella apareix aquí surt sota el focus del seu passat, que és aquest xèrif, que és el seu exmarit que l'està perseguint perquè per ell és la seva possessió, és la seva propietat i l'ha de retornar. Com ho fa? Doncs buscant uns paios que la segrestin. Això passa al primer episodi. I doncs aquesta sèrie està rodada d'aquesta manera que tot el que passa et va portant a poc, veient com es va complicant, com es va... I t'ho fa veient i t'ho vas preparant. És molt divertida, té uns passatges molt xulos també. Els personatges són molt pintorescos. Hi ha un dolent també, que és un paio que li diuen l'home del sac. Al principi de la pel·li no sabem com es diu, en la sèrie no sabem com es diu. Li diuen l'home del sac, és un paio molt alt, amb un pentinat molt estrafolari. L'actor és en Sam Spruell, porta com un kilt d'aquests, una faldilla d'aquestes. És molt curiós. I tots els personatges són molt xulos i a mi m'ha agradat. Està a Movistar, per això només la podeu veure, és la pega que teniu, que de moment per ara només la podem veure a Movistar. No vam dir quines plataformes estaven accessibles. No. La cosa és varietat, que la gent pugui triar segons la plataforma que tingui. Doncs, parlant d'altres plataformes, la segona sèrie que us porto és de Sky Showtime. És una sèrie que es diu Poker Face. Es va estrenar l'any passat, el 2023. És una sèrie americana, dirigida i guionitzada per en Ryan Johnson, amb mogollon d'altra gent. Aquest senyor va ser el director i guionista de Looper, que també és una pel·li que us recomano fortament. Ostres, és molt xula. És un thriller d'embolics temporals del 2015 que surt en Bruce Willis. Thriller d'embolics temporals em sembla una definició meravellosa. Gràcies. Doncs això, surt en Bruce Willis i en Gordon Levitt, no sé què, aquell noi, que me'n recordo ben bé com es diu. Joseph Gordon-Levitt. Doncs això, ells dos són els protagonistes. I en fi, que també us la recomano. Aquesta no us sé dir on la trobeu perquè no ho he mirat. La protagonista de Poker Face és protagonista absoluta, és la Natasha Lyonne, que la coneixíem per Russian Doll del 2019, que està a Netflix. També us la recomano, embolics temporals més o menys. I això, és la Natasha Lyonne i a cada episodi comparteix pantalla amb parteners de l'alçada de l'Adrian Brody, Nick Nolte, en Ron Perlman, etc. És bastant festival, sí. No vaig arribar a l'episodi del Ron Perlman. Segueixo, no, doncs? Sí, clar. Segueixi. De què va aquesta sèrie? Doncs la Charlie, que és la Natasha, és una treballadora d'un casino que té com una mena d'habilitat especial, no és un do paranormal, senzillament és una habilitat que té ella, perquè és molt observadora, diguéssim, per detectar qui menteix, i encerta 100% de les vegades. Llavors té una sèrie de merders en el casino aquest i es dedica a fugir, és com una road movie, es dedica a fugir pel país. Llavors ella va viatjant per Estats Units, fugint dels seus perseguidors, i cada episodi és ella que arriba a un lloc X de l'estat i es veuen enmig d'un merder. Sí, té una mica la maledicció de Miss Marple o de gent d'aquesta, que allà on va triomfar, saps? Una mica. Allà on arriba es lia parda, normalment hi ha un homicidi i coses d'aquestes, i ella està allà com mig per casualitat, però amb l'habilitat aquesta que té, sempre acaba ajudant una mica a que la cosa es solucioni. Per què l'heu de veure? Perquè els personatges que fa aquesta noia, la Natasha, són molt particulars, tenen una manera molt particular d'interpretar. S'assemblen bastant tots entre ells, però jo crec que ella és una mica així, potser. Sí, és una mica com veure John Wayne, no? Sí. Al principi potser es fa una mica de rabieta, però aguanteu perquè després li agafes un munt de carinyo. Per què més? Doncs perquè és una mena com de senyora Fletcher moderna, que al llarg dels 10 episodis que té la temporada aquesta, que jo crec que de la manera que acaba hi haurà una segona temporada, doncs això, es veu involucrada en situacions inverosímils i n'acaba sortint molt millor del que esperaries. Són capítols bastant independents, tot i que segueixen un fil argumental comú, perquè és ella que fuig d'una sèrie de gent, i estan narrats d'una manera que em sembla molt xula, no novedosa, però és xula, que és, primer, t'introdueix la història dels personatges X que ella es trobarà, t'explica una mica què passa, tal i qual, i després fa com un petit feedback i t'explica la història ja havent-la introduït a ella.
de manera que tu ja saps una mica què passa i després te la situa ella allà enmig, com ha arribat allà i de la manera que acaba involucrada indirectament amb la gent que es troba. I és divertit perquè sempre es planta allà i acaba tenint un paper diferent a cada punt del país on es va trobant. I això, i en resum, que cada episodi et deixa amb ganes d'aquestes de veure el següent, què serà, quins actors sortiran, de quina temàtica anirà, perquè tots tenen una temàtica molt diferent. I l'últim et deixa molt obert d'una segona temporada que esperem que aconsegueixi pasta i la facin. Sí, i esperem que la segona temporada, si la fan, sigui bastant millor que la segona temporada de Russian Doll, sí, que és una mica així. I sí, el Ryan Johnson és molt bo, Sí. Hòstia. No, i que Russian Doll també està molt guai, però és això, la primera temporada és molt xula i la segona es van embolicar massa amb ells mateixos i es fa una mica... No, es nota molt la mà del Ryan Johnson en aquesta sèrie i sí. Està molt bé, jo m'ho vaig passar molt bé. La segona sèrie que porto de... Estic en el període de prova 14 dies d'MGM i com l'exprimeixo. Aquí m'he anat una miqueta perquè aquesta es va acabar fa 6 anys, però em perdonareu. Bueno. Perquè té la millor introducció de títols de crèdit per ballar-los. O sigui, tenim una coreografia, així que si voleu ja us ensenyaré, i és Black Sails. Jo la vull veure, aquesta coreografia, Us ensenyaré la coreografia, no patiu. Ara la farem d'aquí una estona. Black Sails està molt bé perquè t'agafa la història del Capità Flynn. El Capità Flynn és, recordeu, la Illa del Tresor, de l'Stevenson i dels Muppets, també? A la Illa del Tresor, el Long John Silver està buscant el tresor que ha amagat el Capità Flynn. Doncs aquesta sèrie el que fa és explicar-te la història del Capità Flynn. Són 4 o 5 temporades, està molt ben ambientada, vius a Nassau, estàs allà amb els pirats i dius, hosti, que guapo que devia ser Nassau en aquella època, saps? Sí, que era la seva ciutat, era una ciutat pirata. Sí. Si us agrada el sexe i teniu molt de sexe, jo passo una miqueta al sexe, però no m'hi havia fixat. No m'entusiasma el sexe a les pel·lícules, a fora sí. I ostres, no, està molt bé, perquè vols saber què passa a cada moment. Està molt xula. Com a actors, són actors que, bueno, no t'hi fixes molt, només destacaré 2. Un és el Toby Stephens, que el Toby Stephens va passar de ser el tio de Black Sails a ser, ostres, és el fill de la Maggie Smith. Com és la sèrie, sabent que és el fill de la Maggie Smith, veus a la Maggie Smith en mascle tota l'estona. O sigui, jo em vaig passar l'última temporada, que és quan me'n vaig adonar qui era, dient, és igual que sa mare. És igual. És com sa mare. I penjant fotos de la Maggie Smith i del seu fill tenint la mateixa cara. I després també tenim una sorpresa supergran cap a la 4ª, 5ª temporada i és el Ray Stevenson, el Pulo de Roma. Ray Stevenson? Sí. Sí? O sigui, pensava que diríeu, hola, que guai, Ray Stevenson, perquè jo quan veig el Ray Stevenson dic, hola, que surt a Thor, és el Portos dels 3 mosqueters. Sí, et surt l'últim que va fer abans de morir va ser Ahsoka. Ah, sí. Bueno, a mi és que m'agrada molt aquest home, fent de Barba Negra. El pirata Barba Negra. A més, tu estàs veient aquella sèrie i tots els pirates que tu has anat llegint a les històries de pirates, a més, surten històries de pirates reals. Això mola. Vale? Tens el Rackham, tens a la seva dona, que també surten allà, i està superxulo, perquè totes les coses que has estat veient durant tota la teva vida, aquí te les van ensenyant totes juntes. Ja està. Doncs ara que parles de pirates, Sí. no ho tenia preparat, però si em permeteu, hi ha una sèrie de pirates, clau comèdia total, d'en Taika Waititi. Hombre, sí. El Flag Means Dead, que està a HBO, que també us la recomano a tope. Sí. És molt divertida. Hi ha 2 temporades, jo només he vist la primera, de moment. Crec que l'han cancel·lat i hi ha un moviment bastant gran a Twitter perquè torni i es faci una 3ª temporada. No sé si al final serà així, però bueno, hi ha 2 temporades i és un episodi curts, és divertida, pirates estrafolaris, nobles ridículs... Doncs això, ja està. Segona sèrie. És una aposta segura, és infal·lible. Es diu El 5è manament, en anglès The Sixth Commandment. Hombre! Els més espavilats ja Aclaresta. us heu adonat que el títol original és traduït és El 6è manament i el títol és El 5è manament. Això és perquè els manaments, els protestants, els tenen ordenats diferent. I el 5è manament, com hauríeu de saber, és no mataràs. És molt fàcil. BBC, 4 capítols, basada en fets reals, 7,8 a IMDb. El de sempre. Actuacions impecables, realització insuperable,
La història està molt ben explicada, el morbo és mínim i no l'allarga ni necessàriament. I hi ha dues coses més a destacar. Una és que un dels protagonistes, de fet el que acabem sabent que és dolent, s'assembla molt a un conegut tuitero, que és el Jordi Pi, i que la podeu veure a Filming. Ara a Filming la gent pot deixar comentaris a les pel·lis, a part de posar nota. Bé, doncs diré el comentari d'un tal Isquier. Tan bien ejecutada como los crímenes que relata. Seria això. Pam! O sigui, és això. Està tan ben feta com els crims que es relaten. I us dono un consell. No busqueu res de la història real, perquè està basat en fets reals, perquè així els primers minuts, la primera 30-40 minuts, potser el primer episodi, potser esteu pensant que la cosa anirà cap a una banda i va cap a una altra. És molt recomanable. Només 4 episodis a Filming i és de l'any 2023. És molt xula. La gent que us mola el True Crime, que sé que a Twitter n'hi ha uns quants, sí, l'heu de veure. Sí. Jo porto una cosa una miqueta diferent perquè és d'animació i és A-Blue Samurai, Samurai d'ulls blaus. Aquesta la tenim a Netflix. Portem una temporada i s'ha confirmat la segona. Què tenim aquí? Aquí tenim que acompanyem a Misu al Japó del segle XVII en una història de venjança. Japó ha tancat fronteres i els occidentals estan molt mal vistos. Els que queden són traficants d'armes i d'opi. I si els occidentals estan molt mal vistos, ja no parlem dels mestissos. Què passa amb Misu? Que Misu és un mestís i el que busca és el seu pare per venjar-se perquè és la criatura de la vergonya. L'animació és una delícia i la història, encara que no és nova, atrapa i atrapa molt. Seguint amb el tema de l'animació, jo us parlaré d'una pel·li que m'ha agradat, que és Tortugues Ninja Caos Mutant, d'aquest 2023. No és una seqüela de cap de les pel·lis que hem vist fins ara, és una nova aventura que funciona com a aventura inicial. Tindrem com un origen, no us faig gaire spoilers, no us explico una mica de què va. Tindrem un origen així molt ràpidament explicat de les tortugues i ens trobem de seguida ficats en la vida de les tortugues ninja mutants adolescents, que és important el tema adolescent en aquesta pel·li i per això el doblatge original de les tortugues van triar a 4 actors adolescents, no amputadets. Ens trobem amb aquests 4 tortugues en plena adolescència que el que volen és sortir a viure aventures i tal. Estan tutelats per l'estallicó, però us he de dir que malauradament, tot i que té còpia en català a la pel·lícula, em sembla que no se li diu estallicó. Jo no he pogut veure la versió en català, però li diuen Splinter. Ens haurem d'acostumar, igual que ens hem d'acostumar que Massacre ara és el Deadpool. I el trinxat tampoc li diuen trinxat? És que trinxat, bueno, ja no em puc parlar, sense fer spoilers. D'acord. El trinxat que era un porc? No, el trinxant era aquell home, el dolent. Vale, sí, el de la màscara. El de les punxes i tot. Doncs bé, el cas és que les tortugues, com que se senten molt limitades vivint sota terra, al final són superfortes, són àgils, són ninjas, i clar, ells podrien ser herois, però de què serveix tenir un superheroi a les clavegueres? Perquè et torni les claus del cotxe quan se t'hi cauen, com si fossis un conegut tuitaire? No, clar, elles podrien ser molt més que això, no? I, bueno, fent algunes incursions al món exterior, doncs coneixeran a l'April O'Neil i ja es trobaran immersos en una aventura per desbaratar els plans d'un superdolent, que s'han desmarcat una mica dels dolents originals, cosa que em sembla bé. M'agrada perquè potser el futur del cinema dels superherois hauria de tocar més o entrar més en l'animació, que al final és el format que s'apropa més al còmic i sempre t'aboca una experiència visual interessant que pot tenir un guió fluixet i a nivell visual cridar-te l'atenció com passava amb els còmics. És una animació xula amb una mena de traçades que recorden el còmic bastant guais i a nivell narratiu doncs està molt xula, però al final quan tu estàs gravant una pel·li amb actors reals a vegades necessites que la càmera et faci uns planos impossibles i en canvi en l'animació doncs ets capaç de fer el que tiri la teva imaginació i aquí doncs en treuen profit i en treuen rendiment, visualment es disfrutona, és impactant, el disseny de les tortugues és guai. Recordem aquella sèrie dels 90 en què les 4 tortugues eren iguals, portaven les seves armes, però si tu treies les armes i els antifaços, no les distingies una de les altres. En alguna d'aquestes últimes pel·lis, era Michael Bay el que les dirigia, aquestes últimes que havien fet, ja havien jugat amb el rotllo aquest de que físicament eren més diferents. Aquí també segueixen amb aquesta línia que em sembla guai. Tenim el Rafael, que és el més grandot,
en Michelangelo és el més jovenet, porta bràquets, és una tortuga amb bràquets, hem d'entrar en aquest joc. Sí, bueno, no passa res perquè en Donatello porta ulleres i no té ni nas ni orelles, però s'aguanten les ulleres. Però això està guai, no, la pel·li, no? Al final són aquests tòpics, no? El Donatello és el llest, ha de portar ulleres, és així. El Donatello era la meva tortuga. És molt guai, sí. Doncs bueno, així funciona això. Mira-la! Donatello! Hola, Doni! Està guai, tot i que s'intenten desmarcar una mica dels dolentassos més heavies de la saga de les tortugues. Tenim personatges que ens molen per allà, en Bebop i en Roca Massissa, que li diran Rocksteady, oblideu-vos de l'Estallico i Roca Massissa, ho sento molt. Bueno, no passa res. L'April O'Neil surt amb jaqueta groga, cosa que també agraïm molt. Sí. I està molt bé. La resolució de la pel·li m'agradava molt, la relació que tenen els personatges. Està molt bé, és una pel·li d'acció, aventura, d'arts marcials, monstres, persecucions. A què no li va gustar? Pues aquí la teniu. Una cosa negativa d'experiència que he tingut és que l'he vist a Movistar i l'àudio de la música i dels efectes està al 10.000 i els diàlegs estan al -4. I llavors, encara que és igual l'hora del dia que la vegis, que has d'estar jugant ja no pels veïns, sinó per tu mateix, perquè et fots uns sustos de cop i volta i després... Molesta molt això. I en aquesta, o sigui, allà no hi ha canals, així que hi ha algunes plataformes que tenen diferents canals de... Sí, això em van dir l'altre dia que me'n vaig queixar a Twitter i no sé qui m'ha explicat. Algú va comentar, jo en aquest cas no he sabut trobar. Però sí, costa molt de seguir, perquè estàs amb el mando a la mà. Sí, en aquesta és molt exagerada, o sigui, el nivell dels efectes i tal està molt exagerat, almenys en la versió aquesta de Movistar. Està en lloguer a Prime, a Rakuten, crec que a Google Play i a Apple TV també, o sigui que hi ha opcions per veure-la diverses. Jo no us parlaré d'animació perquè l'últim que he vist així d'animació és antic, diguéssim. Llavors, doncs no. Us parlaré... Així com el podcast que vam fer de The Prestige, hi ha un moment, que no sé si l'editor va tallar o no, en què parlàvem o vam mencionar Kate Leopold. O si es va gravar o no. O si es va gravar o no. Kate Leopold, interpretada per en Hugh Jackman. No sé per què ho havia lligat. Sí, perdó, torno a començar. Oi, amb el bé que t'havies dit, Marta. Tornem a començar. L'important és que diguis que no és d'animació. Perquè no sé per què ho has dit, però està bé. Així lliga tot. Però què té No, a perquè veure? ells no han parlat d'animació. Bueno, ja, però... Però un moment. Bueno, torno a començar, no? Sí, estava bastant bé, es pot enllaçar molt fàcil, no cal que comencis. Pensa en tortugues. Surt alguna tortuga? He dit lo d'animació, suposo que allà es podrà fer un empalme i començo això, vale? Sí, tu fot-li. Vale, doncs, Soc una maga. així com... A l'episodi anterior del podcast que parlàvem de The Prestige, ens va sortir així la pel·li romàntica d'en Hugh Jackman, Kate Leopold. Avui us porto també una pel·li romàntica. Tu? En sèrio? Exactament. Que fort. Que sí? Sí. Pues sí. Què us esperàveu? Terror, sang, fetge, zombis, morts... Doncs mira, avui no. Ha mort. Ha mort. Ha mort a tope. Doncs us porto una pel·li que és del 2021, és australiana. És una pel·li que es diu Long Story Short, traduïda com Un pequeño contratiempo. Hòstia, no encertem ni una, Dirigida i guionitzada per en Josh Lawson. No he trobat massa més que ha fet aquest senyor. El que més m'ha interessat del que he vist que va fer és una pel·li que es diu La pequeña muerte, del 2014. I està protagonitzada per en Rafe Spall, Oh, David, el Rafe Spall. que surt a Prometheus. A veure, Prometheus surt 3 minuts. No em cardis. Ja t'he dit que les referències poso les que em surten del tot. Rafe Spall és Sí, qui és? Shaun of the Dead, el nen que li diu tienes rojo la camisa. Però jo volia colar Prometheus, me És cago que en la leche. Prometheus, tia. Perdó, és que a casa hi ha una tradició que és que quan surt el Rafe Spall a la tele es crida mira, el Rafe Spall. Per què? No ho sé. Mola molt el Rafe Spall. En fi, el Rafe Spall, que surt a Prometheus, i la Zara Newman, que ha sortit en sèries com Sisters, de 2017. De què va aquesta pel·li? Doncs en Rafe, el seu personatge, es desperta un matí després del seu casament
i descobreix que ha saltat un any en el temps, així, pam, fins al seu primer aniversari de casament. La dona està embarassada, ha passat tot un any i ell no se'n recorda de res. Llavors es troba atrapat en un cicle de salts temporals que no sap com sortir-se'n, però clar, va passant el temps, se suposa que durant aquell temps que salta han passat coses que han produït unes conseqüències i ell es troba les conseqüències d'aquestes coses. Llavors, clar, la vida se li va desmoronant, no surt com ell s'esperava. Per què? Doncs per la seva manera de ser, etc. Amb l'ajuda del seu millor amic, clar, tracta de reconduir la seva vida, perquè ja que no sap com sortir d'aquí al mig, com a mínim, reconduir-la per recuperar la dona que ell s'estima ni que sigui per l'últim segon de vida. I aquesta és la història. I és... Per què l'heu de veure? Pues perquè és una pel·li romàntica de les que no empalaguen gens. És fresca, els personatges estan molt ben trobats, aconsegueix que et sentis identificat amb moltes de les situacions, però no fa allò de pagar-te amb un diari enrotllat dient-te «Oh, estàs enfocant malament la vida, ets un loser». No. Vull dir que és bonica, divertida, et fa pensar una mica i et deixa molt bon regust. I la podeu veure a Filmin? Jo crec que l'he vist. A més, l'altra raó és que surt en Raves Paul. Sí. És que si no la poseu no podeu cridar «Mira, en Raves Paul!» És una cosa que s'ha de fer. Jo vinc amb amor també ara. Oh, que maco. Sí. I també amb amor, amb coses rares, ciència-ficció estranya, però bueno, no és ciència-ficció, no. Una sorpresa que em vaig trobar quan vaig estar remenant MGM per xupar-me els 14 dies de prova va ser l'extraordinària playlist de la Zoe. Aquesta sèrie, aviso, aquesta sèrie només és vàlida per gent a qui no li molesti que la penya es posi a cantar sense sentit. Bueno, adéu. Va? Bona tarda. Jaume, Me'n vaig a sopar. Tu no la posis. No. Bàsicament, la Zoe és una noia, és programadora informàtica i llavors li fan un tac o una merda d'aquestes que la posen en una màquina i quan està allà dintre hi ha un terratrèmol i allò fa com un zzz. I llavors, com que se li fot un superpoder, que ella no ho sap, Vols dir que es trastoca? no es desperta i trastoca. diu tengo un superpoder com el Neo, la Jesse Kung Fu. No. Surt al carrer i de cop i volta veu que la gent li canta. Es trastoca. Comença a sentir... Podria ser un puntet d'esquizofrènia, que és per lo que li feien en la prova. Clarament, sí. Podria ser. Sí. Ella comença a sentir amb les seves orelles com la gent li canta el que ella diu les cançons del cor. Canten el que senten. Per exemple... En Jaume s'està aixecant i està anant a buscar unes pizzas. Sí. Per exemple, està allà a l'oficina, no? I està amb el company, què, com estàs? Ah, molt bé, tal. I de cop i volta se sent una música... I se sent el... Joder, perdó. La cançó de Donnie Darko. Com es diu? Què sé, noia? És una cançó tristíssima. Sí. I llavors ella sap que l'altre està deprimit, perquè tot i que li dic que està bé, està cantant. Me l'he apuntat, Està molt bé. Al principi carrega una mica, perquè dius, calleu ja. Només al principi, clar. Dius, calleu ja, però t'acabes acostumant a que la gent canti. No. No, és que no és per tu. Això. Tu no ets el target d'aquesta pel·lícula. Tu no ets de musicals, Jaume, l'Abril i jo, encara que no sembli, sí. El que passa és que aquí passa una cosa. Ella té el seu pare que té una malaltia degenerativa que ja no pot parlar, ja no es pot comunicar amb la família. Però pot cantar. Sí que li canta cançons. Oh, que maco! És tan previsible. És superxula. És d'aquelles feel good que dius, hosti, vull sentir-me bé, vull sentir... Explora? Explora, però explora maco. És el plorar que ens interessa. Sí, plores maco. Com es diu aquesta sèrie? L'extraordinària playlist de la Zoe. Està molt xula, també tens història d'amor, perquè ella està entre dos nois, bla, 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 bla. Però la història amb la família i amb el pare i com superes el dol... Bueno, i també com vius amb un pare amb el que no et pots comunicar pràcticament. Saps? Sí que gràcies a la trastocamenta seva es pot tornar a comunicar amb el seu pare d'alguna manera. O ella s'ho pensa, saps? Però és igual. Mentre ella s'ho pensa... Sí, al final és important. Que els pares... No fa mal a ningú. No. Els actors que surten, si t'agraden els musicals, si has vist Glee, els coneixes, val?
Però els pares, encara que no hagis vist musicals, els coneixes. Són el Peter Gallagher de El d'Oasis. Mientras dormías. Perdó. No és el conegut tuitaire. No, ni el És d'Oasis. quasi tan guapo com el conegut tuitaire. És igual dalt, i és com tu dalt. El Peter Gallagher. El que està en coma. Sí. I la Mary Steenburgen, que és la dona del Ted Nugent. Vale, sí. Sí? Sí. Regreso al futuro 3. Sí. La nòvia del Doc. Vale, sí. Sí? Vale. I, bueno, està molt bé. Les veus són espectaculars, però espectaculars és que són d'un altre planeta. O sigui, canten d'un altre planeta. Que ho diguis tu, amb la veu que tens. Mira, I amb el bé que cantes. Ho anava a dir. Si algú es pensa que jo canto bé, que escolti això i no voldrà tornar-me a sentir. Vale, doncs fins aquí. Doncs el meu següent és una pel·li, es diu Nit de Jocs, Game Night. És de l'any 18 d'aquest segle i a IMDb té una nota d'un 6,9, que Déu-n'hi-do, i dura 1 hora 40. És d'aquestes que dura poquet. A favor. Estem molt a favor d'això. De fet, l'altra pel·li que porto també dura menys encara, dura hora i mitja. Encara més a favor. Bàsicament va d'una parella que té el costum de fer una nit de jocs a la setmana amb els seus amics. Són el Max i l'Annie, són una parella normal, i aleshores hi ha un moment en què apareix el germà del Max, i que és un tio amb pasta i tal, i comencen a jugar un joc que es comença a confondre amb la realitat. I a partir d'aquí doncs, comencen a passar moltes coses. És bastant entretinguda, és bastant catxonda, hi surten el Jason Bateman, la Rachel McAdams i el Kyle Chandler, és a dir, que el repartiment és prou decent, i amb cares que us sonaran força. I ja us dic, quan vulgueu veure una pel·li d'hora, hora i mitja, hora així, és una molt bona opció i la trobareu a Prime. Mola molt, és molt divertida. És molt catxonda. No, que el protagonista d'aquesta pel·li, que no me'n recordo mai com es diu, El Jason Bateman. doncs m'agrada molt aquest senyor. Sí. Tot el que acostuma a fer mola. No? Sí, a tota la pel·li són de l'estil, són gent d'aquest nivell que dius, mira, està bé. Els has vist 1000 vegades, no recordes mai el nom, però són de nivell. Però jo mai me'n recordo el nom de ningú. És molt decent, les actuacions i la pel·li és divertida, és bastant catxonda. Jo amb aquesta pel·lícula faria una sessió doble amb Noche Loca, de l'Steve Carell. Aquesta és més antiga, és del 2010, però és una història similar. És un matrimoni avorrit que un dia va a un restaurant, agafa la taula d'una espècie de mafiosos i llavors la nit se'ls hi complica. I és molt similar. Sí, és sessió doble. Una sessió doble és molt xula. Que guai, doncs mira. On està? Noche Loca? Aquesta a Disney Plus. Molt bé. Estupendo. Us porto una altra pel·li avui que tampoc és de terror. Ostres, què t'està passant? Però aquesta ja és una mica raruna. És una pel·li que es diu Medusa Deluxe. ¿Me suda el qué? ¿Que me suda el qué? És del 2022, és anglesa. Està dirigida i guionitzada per Thomas Hardiman. És la primera pel·li que he trobat que hagi fet aquest senyor, perquè tot l'altre que té és un documental HBO, curtmetratges, etc. És una pel·li bastant coral, però podríem dir que està protagonitzada per l'Anita Joy Wahe. Aquesta noia principalment ha fet teatre, una mena de programa que fa el National Theatre, que fan obres en teatre en live, i ha treballat a Ray Lear, Cyrano de Bergerac, obres d'aquestes així potents. La Claire Perkins també seria una de les altres protagonistes. Aquesta noia ha sortit últimament a La Rueda del Tiempo, una sèrie que està a Prime basada en uns llibres, i en Daryl de Silva, que va fer una aparició a una sèrie molt guai, molt recomanable, que està filming, que és Endeavour. És una sèrie de detectius molt xula, del 2012. De què va aquesta pel·li? És una pel·li de crims i intriga. Hi ha un concurs de perruqueria. Com? Sí. Està ambientat en un concurs de perruqueria i hi ha un assassinat. Clar, si ho penses bé, un perruquer és molt fàcil que et mati. Té allà, només que talli una mica més aquí, més allà, t'ha pelat. En aquest ambient del concurs de perruqueria, que hi ha tots els estilistes preparant el seu pentinat i les seves històries, hi ha un assassinat. Jo penso sovint quan veig a la perruqueria que em podia matar en qualsevol moment. I si més si et fan coses a navalla, i això ja... Sí. Pas. Sí. Havia entès si et fan coses allà avall. Estava pensant, a quines perruqueries aneu, col·lega? A les bones. A les que tenen final feliç. Doncs això, tot això, l'assassinat passa quan estan
preparant-se abans del concurs, o sigui, tot és backstage, i és una pel·li extravagant, perquè tots són looks així com a fantasiosos de dels patinats i això, més els estilistes amb els seus secretillos i de més, i tots són molt carismàtics, o sigui, són personatges, allò pròpiament, saps? És una mena de pla seqüència, no he buscat si és pla seqüència real o és d'aquells que Sí, arreglats. Exacte. Però l'efecte que et dona tu com a espectador és de pla seqüència i et porta per tot el backstage i de més d'un personatge següent. O sigui, el que es vol moure la càmera ho fa seguint un personatge que arriba a una altra habitació, una altra d'això, passen una sèrie de coses, de converses, i algú surt d'allà i la càmera aprofita per seguir-lo. I és una manera molt dinàmica, vull dir, et sents que formes part de la història, no? Com si tu estiguessis allà amb ells. I senzillament és això, vull dir, és molt extravagant, l'estètica és molt raruna, els personatges són curiosos, bueno, i tens la coseta aquesta de crim i la investigació, les sospites d'uns amb els altres i a més. I ja està, i la podeu veure a Filmin. Bé, jo ja m'he xuflat els 14 dies de MGM. De moment no seguiré pagant, m'esperaré que torni a sortir. I llavors me'n vaig a Netflix a fer-li justícia a una sèrie. Anava a parlar d'una altra cosa, però, ostres, que m'ha vingut. I és que em sap molt de greu, perquè el 2021 va sortir una sèrie que ho va petar lo màxim, que es va dir El Juego del Calamar, el joc del calamar. I, ostres, a casa ens vam quedar com molt parats, perquè nosaltres l'any anterior havíem vist una sèrie que la premissa era molt similar, i és que era molt bona i ningú li havia fet ni cas. I llavors jo de tant en tant vaig tornant enrere i vaig dir, ei, Alice in Borderland existeix. Alice in Borderland, com us imagineu, juga una mica amb l'Alícia al País de les Meravelles. Si saps japonès, els que sapigueu japonès, hola Jordi, tu sabràs totes les referències que hi ha a Alícia al País de les Meravelles, perquè, per exemple, el protagonista es diu Arisu, que és Alícia, una companya es diu Usagi, que és el conill, val? I llavors, bàsicament, el que és uns xavals que es troben de cop i volta, que a Tòquio no hi ha ni el tato, i estan ficats a dintre d'uns jocs que han d'anar superant proves, però proves molt bèsties que la gent casca. No és com el joc del calamar, que són jocs infantils. Ostres, aquí també hi ha joc infantil, però han de pensar bastant. Està molt bé, et tires tota la sèrie. Bueno, nosaltres vam fer bastant binge-watching, perquè és que no podíem parar, volíem saber què era el següent que passava, perquè després d'una prova ve una altra, després d'una prova ve una altra, saps? I has de fer tota la baralla, has d'aconseguir... Està molt ben feta, t'enamores dels personatges. Chinchilla, t'estimo. Podem fer una samarreta d'això, sisplau? Sí, és que sigui el que sigui. Tothom que hagi vist Alice in Borderland... És el que va tenir de Ross. El de blanc, el de Sí, em mola molt. El Chinchilla, tothom està enamorat del Chinchilla. Amb raó. Amb raó. I llavors és una sèrie que està molt bé. Si no l'heu vist, doneu-li una oportunitat. Si us agrada el que és el frenesí, lluitar per la teva vida... Està basat en un manga. El Juego del Calamar no, però aquesta sí, està basada en un manga. I el manga està guai? I el manga és molt més cru. És molt més cru. Joder, pues tela, perquè aquí hi ha cada escena que ho flipes. I res, que la volia recomanar al final. És bona, no és bona? Bueno, és com tot. Al final... No, em refereixo, no, és que em fa molta ràbia, perquè hem estat parlant molt, per exemple, aquests dies de l'última temporada d'un detectiu de veritat. Ajudeu-me com se diu, perquè jo ara només ho dic. True Detective. Gràcies. Detective, no. Country Night. És que és dolenta, és que és bona. No, al final és... Tu la veus i gaudeixes de puta mare. Clar. Tu la veus i no gaudeixes, doncs vale, vés a una altra. Exacte. No passa res, no cal discutir-nos sobre si és bona o si és dolenta. No et crida l'atenció des del minut 0, com m'ha passat a mi. No he vist res de True Detective. Pues ja està. És que no m'interessa. Doncs aquí no hi ha cap ni un. No. Tu has de veure, o sigui, tu has de fer amb la teva vida el que tu et faci feliç i punt. Molt bé. Això és el que volia dir, perquè ho portava dintre del pub. Sí, i per cert, que hi hagi natives d'Alaska en una pel·li que és a Alaska, no és inclusió forçada. Ja es dic. És que ha de ser si no. Vull dir... Que siguin tots blanquets, això sí que és inclusió forçada. Exacte.
Calmeu-vos, que és el que hauria d'haver fet la noia protagonista de la pel·lícula que us porto, que es diu One Beer i té la desastrosa traducció de El Vecindario. Hosti, sí. És una pel·li de 2019, gairebé un 6 a IMDb, o sigui, gairebé és bona, i bàsicament és una noia que viatja a l'ell per a complir els seus somnis, cosa que, com ja sabem per totes les pel·lícules que hem vist, no acostuma a funcionar bé. No coneix ningú allà i troba un edifici d'aquest típica comunitat tancada, amb la piscina al mig i tal, i així com aquests, li diuen condos, aquestes coses, aquesta gent. Sí. I bé, és molt acollidora, l'agafen allà, després de passar com unes proves i tal, perquè et vigilen, aquests condos vigilen molt qui entra i qui no entra. De fet, és bastant conegut que, si recordeu, l'edifici de Rosemary's Baby, que és el Dakota, Sí. que està a Nova York, que també és on vivia John Lennon, va sortir el dia que el van pelar. De fet, és bastant conegut que Madonna, aquell edifici, va intentar llogar un d'això i els veïns van dir que no llogava Madonna allà. Sí. Perquè la podien liar a part de... Clar, perquè què passava? A part de que Madonna la podia liar a part de... No volien periodistes, no volien Bueno, tal. clar, també. És a dir, als Estats Units aquest poder dels llogaters Vas a existeix. llançar la brossa amb I vinga, pijama i 40.000 les fotos. pantufles Pues no. i tots els periodistes allà. Doncs No això, mola. ella, que no coneix a ningú allà, que està sola, molt sola i tal, troba una comunitat que la molt amable, molt acollidora, i allà que entra. Però clar, tot això no donaria per una pel·lícula, així que comencen a passar coses força estranyes. La pel·lícula dura 90 minuts, clavadets, els actors no els coneixeu de res, així que no us els diré, i si us agrada, per exemple, penseu en The Get Out, del Jordan Peele, és una pel·li molt similar, com 3 esglaons per sota i una miqueta més bèstia, una miqueta més gore. El que us deia, es diu One Beer, El Vecindario, la podeu trobar a Prime i dura 90 minuts. A tu et va agradar? Veiem que sí, no? Si la recomanes? Sí, està molt bé, és una pel·li d'hora i mitja que la pots veure tranquil·lament, que no cal que t'esforcis mentalment, que no cal res, no has de conèixer els actors, no has de conèixer... O sigui, no has de saber res. La poses i està bé. És una pel·li que està bé. I dona una miqueta de mal rotllo. Sí. A tu no et va agradar? No em va acabar d'entusiasmar. La vaig trobar una mica anodina. No sé. Té punts que estan guais, però em va donar la sensació que és una cosa que hem vist 50 milions de vegades. No. Protagonitzar per una noia? No. És la sensació que vaig Però tenir. potser la Marta sí, perquè veu coses molt rares, eh? Ah, sí, clar, és possible, sí. Però jo us dic, és una pel·li que val molt la pena, allò que dius, tinc hora i mitja, no vull estar aquí pensant en què no sé què. Però que no està mal, jo me la vaig mirar sencera i bien, eh? El que passa que no és una pel·li que em tornaria a mirar. Tampoc cal mirar totes les pel·lis 20 vegades. No, per això, bueno... Al final és això, si vols la bona, mira Get Out de Jordan Peele, però, clar, recomanada de Get Out, el mèrit és menys 23, perquè tothom la sap. Aquesta té el seu rotllo i està molt ben aconseguida també una mica per la història que hi ha i pels recursos que hi ha, que són zero. Sí, o sigui, aquesta pel·li hi ha zero diners. I això hòstia, fer una pel·li que més o menys surti endavant, que sigui entretinguda, que no estiguis mirant al mòbil, que no la paguis i que tal... I fan bé, això... Sí, però no són coneguts, no coneixes a ningú. Sí, però que hi ha vegades que et trobes amb pel·lis d'actors poc coneguts i que costen. Sí, aquesta no costa res. I mola de tant en tant trobar-te actors no coneguts que ho fan bé, perquè, coi, tothom té dret a una oportunitat i que la carrera li fructifiqui i no sempre donar feina als mateixos. Sí. No, estava mirant això del vecindario perquè em sonava la pel·lícula, però no l'he vista. No, a més el pòster és com molt estàndard. És la cara de la noia i poc més. Vull dir, el pòster és el típic que la veus i igual et tornaria a clicar dient ai, no, què és aquesta? Perquè és com molt poc personal el pòster. Doncs bé, fins aquí hem arribat. A mi m'agradaria proposar als oients, als que ens escoltin, als 4, que quan publiquem aquest podcast, a les respostes, que ens posin recomanacions. Però recomanacions d'aquest estil, no val dir Oppenheimer. No, Oppenheimer ja sabem que és bona, o sigui, no fotem. Sí. No sigueu obvis, si us plau. Però i tampoc busqueu no. Una pel·li d'any 32 turca que parlava de la desgràcia de la guerra de Gallipoli. Tampoc ens cal. Vull dir, una cosa una miqueta assumible. I que estigui en plataformes. Exacte. Sobretot. Això que diu la Bri és important, que la gent s'ho pugui mirar, que ho pugui buscar i mirar-s'ho. I jo proposo un extra joc, que els que ho facin tindran més punts,
que és, si tu vas a contestar i veus en els comentaris que la pel·lícula que anaves a posar ja està posada, o sigui, pensa en una altra. I si vas als comentaris i veus que la teva segona pel·lícula també està als comentaris... Anem a sopar? Oficialment, el programa acaba aquí. Extraoficialment no, perquè no sabíem com acabar-lo i vam estar desvariejant un munt d'estona. Si vols quedar-te, al teu risc, No ens ho tinguis en compte. Estàvem desquiciats. És un senyal de que no cal que ho facis. Hòstia. Això pots tallar, si vols. Sí, això tallem. Digues, acaba la frase, perquè la frase estava molt bé, acaba-la d'una altra manera. Potser és senyal de que... I si vas a veure la teva segona pel·lícula i veus que als comentaris també hi és, potser és un senyal que no cal que ho facis. Que desgraciat. Aquesta el doblaré jo, limitaré la veu Sí, i canviaré la frase. talla directament. No sé, és que em recordo un tuit del Questmaster, que és un gran tuit, que diu, ostres, si tens al·lèrgia a menjar no sé què, si tens al·lèrgia a menjar no sé quantos, si tens al·lèrgia a menjar peix, a menjar carn, que et toqui el ferro, a la pols, al pol·len, jo què sé, a tocar una paret, al sol, a tal, diu, hòstia, potser hauries d'estar entenent el missatge, no? Una mica que, clar, Què fots aquí, no? si ha de ser tot tan complicat, potser no cal, no? Que burro. Pues Bueno, sí, clar, si penses dos i surten les dos, no? És com... Sí. És molt mala sort. Molt mala sort, o no, o que potser És el que vol posar Oppenheimer una altra vegada. Exacte, potser estàs recomanant una cosa que és molt òbvia. Barbie. Home, llegiu-vos abans el que han dit els altres. Això tot això ho tallem. No dic, no sé per què. Vale. Igual, jo parlo. Estàs parlant... No, que potser deixo un tros, Ah, sí, jo no, faré no. Max Mix. Sí. I ja després corta i pinta. Sí. Per això, que la gent... Hauríem d'acomiadar, no? No, però que no hem acabat. Si parla aquesta dona... Ara la Marta estava parlant amb els nostres No, ara no oients. has d'escoltar. No. Està parlant la Marta amb els nostres oients. Però que m'he tret els auriculars perquè no et sento. Sí, no et sentim perquè s'ha caigut això. Val, doncs bé, no sé, és que si haguéssim, clar, se't van acudint coses, Moltes. i podríem seguir eternament aquest programa, però... Bueno, però que ens ho diguin també, si els agrada que els hi recomanem coses, els hi recomanarem més coses un altre dia. Clar que sí. No, doncs això que dic és que podríem seguir eternament. Eternament recomanant, Aquesta però... entrevista podia durar hores i hores i Sí. va acabar fent allò al Rubianes. No, però és molt important. Si aneu a posar el vostre comentari i veieu que la tercera pel·lícula també està agafada, hòstia, feu un pensament. Jaume, ens farà un bloc, ens bloquejarà la meitat de penya. Això ho pots posar... Això està pensat per posar... Al final. Que no ho escolti. I si la 8ª pel·lícula també està... Hòstia! Que no cal que ho Què collons feu? No cal que ho comenteu tot tampoc, Hòstia, no cal parlar tant, joder. Hòstia puta. Que És grat... hi ha gent que és Això és perquè publicar és gratis. A veure, jo estava fent un tancament d'episodi, vale? Jo estic fent el post... Vaig més enllà. Sí, ja. Però jo estava fent un tancament Meta- d'episodi... meta- És molt Nolan, no he entrat en la Metatancament. filosofia Nolan. M'esteu fent tancament d'episodi bombing, que és que jo dic, i bé, se't van acudint pel·lícules i podríem estar Hores i hores. hores i hores recomanant. El que passa és que... Jo què sé, anem a sopar, me cago en la puta. A mi doneu un micro cada setmana i us recomano 4 coses, Cap problema. Podríem estar hores i hores recomanant moltes més coses, però per avui serà suficient perquè sabem que sou gent ocupada, I que és hora que no de esteu sopar. escrivint els comentaris, el 5è comentari. No cal que el feu. Si surt la pel·lícula que recomaneu per 5è. Bé, No, no, que ho fem en sèrio, va. Pareu, no rieu, no. Va. I fins aquí. No comentarem més coses. Ara. I fins aquí. No recomanarem més coses, encara que podríem estar parlant hores i hores i hores. Alguns més que altres. I gràcies per tot. I comenteu també a la resposta. Denle al like i subscríbanse.
La Isa està queixant. Una més. Una més? Vinga, va. Va, vinga. I podríem estar hores i hores recomanant-vos més pel·lícules, però sabem que sou gent ocupada i que no teniu més temps. Què fas cantarella? Moltes gràcies per escoltar-nos i fins la setmana següent. Ai, com I si voleu fer un comentari... Hòstia, és veritat que ara m'estava fent bé. Que no, que se la fotent cantarella. Bueno, sí, clar, però coi, que Va, altres vegades. Va, a positiva. I fins aquí. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Podríem estar hores i hores recomanant-vos més pel·lícules i més sèries, però sabem que sou gent ocupada i que teniu altres coses que fer. Moltes gràcies per escoltar-nos. Anem a sopar? És que això és el que volia que fessis, Jaume, i no hi havia puta manera. No, però així mola molt. Per favor. Però per què semblava que donés consells de medianoche o algo? Sí, això ho puc fer també, S'ha posat a fer ASMR. Espera. No riu. Que si riu em desconcerto. Hola, bona nit. D'on truca? Hola? Hola, d'on truques? Jo? Sí, estem parlant amb tu, sí. Jo què sé. ¿Me puedes recomendar una peli para Gràcies! No vayas. Et dic Maria. I Maria, què vols, Maria? Per què ens truques? Què necessites aquesta matinada? Són les 3:30 de la matinada un dimarts. Què collons fos trucant a la puta ràdio? És que Estàs fent un comentari, no? he anat a posar un comentari al Twitter i porto 10 pel·lícules i totes les han dit ja. I vull ser original, sisplau, me'n pots dir una. Maria, ets al·lèrgica a alguna cosa? Has entès el missatge? Maria? Sí. Maria? Tu que vols bombers, a t'haurà de passar. Ai, Déu meu. Ai, Dios. Bueno, ha estat guai, eh? Oh, per favor, quasi moro. Hem de animar la gent que faci comentaris. Sí, clar. O sigui, ho estem fent de puta mare per animar la gent que faci comentaris. A veure, Perquè ja saps com és la gent. Al final segur que sí. Ja sabeu com és la gent. Si li dius que no ho faci, ho fan. Ho fan bé. Us explicaran el mateix. Sí, tots posaran la mateixa, el que posi el primer Però mola posa molt com a tancament. Ell fent cantarella i tu, anem a sopar! Sí. com la tata. Pues que mola molt. Senyor Sheffield! Hòstia. A més, ara que estic encostipada, la puc fer millor. No, per favor. Jo vaig fer una obra de teatre, vaig fer Somni d'una nit d'estiu, i jo feia d'Èrmia. D'Èrnia?Èrmia. Ah,Èrnia, perdó. I el meu personatge el vaig basar en la tata. I llavors la mevaÈrmia era la Frank Fine. Hòstia! La mevaÈrnia sonava... Ui, tinc l'esquena fatal. Ai, La mevaÈrnia. No hi ha És cap- el crossover més salvatge no hi ha que s'ha vídeo fet. d'això? Uf, Hosti, perquè no seria, se n'està, però sí que existia seria el vídeo. digne d'admirar, eh? Sí. O sigui, qui ha ¿A portat... quién no le va a gustar? A quien no le va a gustar una tata Frank Fine haciendo Shakespeare. Hòstia. M'ho estic imaginant. Amb aquells crepats, ella, amb aquells crepats. No, és que jo, a més, me'n vaig anar a la perruqueria i em van fer tot de monyitos, vale? I llavors, a mesura, em vaig comprar 3 desabillers iguals de color blanc, vale? Perquè anava amb un vestit i després, clar, com que estan perduts al bosc, i clar, va passant l'estona, llavors, a cada escena me'l canviava per un més brut. Ah, clar, molt bé. I llavors, a cada escena em treia un... Moñito. I vaig acabar amb el cabell així. Clar, perquè portar un moñito tot el dia, quan et treus tots els moñitos... Muy moñito. Això és el que hauria d'haver fet la nena de Megalodós. Que va amb uns moñitos al principi de la peli, I va amb els mateixos moñitos al final. perfectament pentinada, i acaba la peli que se l'ha portat a punt de menjar un tiranosaurio, un megalodon i no sé quants animals marinos més, i la nena va amb els moñitos com acabada de sortir de la perruqueria. Sí. Mal. Però veieu, jo em vaig gastar
un pastón per una funció. I clar, vaig pagar jo lo del pollito. Tot per acabar sent la tata from Fire. Bueno, ara anirem a fumar, no? Sí. Isa, tu has passat Bueno. bé? Sí, home, Sí? Ara arribes al futbol o alguna cosa? no sé on arribo. A sopar, Joan no? demà, A les no? 9. Sí? Juga endavant. A les 9 a sopar. Vale. Bueno, guapa. Una Adéu! abraçada a tots. Una abraçada. Comproveu que s'hagi gravat. Ah, vale, sí. No tanquis fins que estigui... No, tranqui, tranqui. Vale, jo no sé què he de fer. Posar l'stop. Aquí, On posa stop? Una horeta. Ara, confirm. Cancel, no, ara? Sí, mira, tema...